Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Reducció de 3 milions d'euros del deute municipal de Gandia. Un gran germà per a una millor gestió turística de Gandia. El govern de Gandia ha mobilitzat quasi 3 milions d'euros per a reduir el deute municipal. Una acció que ha sigut possible gràcies al romanent de tresoreria d'enguany, que ha donat una xifra positiva de 25,1 milió d'euros. Unes dades que suposen el romanent més gran aconseguit en el consistori gandià. Unes amortitzacions que han permès reduir el total del deute de 350 a 265 milions i amb aquesta última aportació l'Ajuntament de Gandia deixarà de pagar 150.000 euros anuals en interessos. L'alcalde José Manuel Prieto ha destacat que això ha sigut possible gràcies a una bona planificació econòmica i a quadrar els comptes, tot això fent compatible la inversió a la ciutat i les ajudes a famílies i sectors productius i també afrontant una pandèmia i una guerra. El socialista, a més, ha ressaltat que aquest ordre econòmic serveix per estalviar uns interessos que ja no hauran de pagar. Què aconseguim amb això? Rebaixar la càrrega, rebaixar aquesta quantitat del deute en 85 milions d'euros menys, en aquest moment és de 265 que tenim encarrilats, que tenim ordenats, perquè també hem ordenat el deute financer, i a la vegada estalviar els interessos d'aquests crèdits de més de 160.000 euros als nostres ciutadans i ciutadanes que l'Ajuntament ja no pagarà. Així que jo crec que alhora que una bona planificació és també un estalvi i des de luego és seguir posant en el camí, en l'ordre econòmic i en la certesa a aquest Ajuntament. Gandia ha iniciat un projecte pilot per a millorar la gestió de la mobilitat turística i la seguretat en el Grau i la platja. El projecte ha consistit en la instal·lació de càmeres intel·ligents en quatre punts estratègics de les entrades al districte portuari i marítim, equipades amb tecnologia radar, mitjançant un sistema de visió artificial i amb capacitat de reconèixer la matrícula, el tipus de vehicle, inclús el sentit de circulació, entre altres aspectes. Esta informació permet elaborar una base de dades amb l'objectiu d'aportar informació per a la presa de decisions en aspectes com l'impacte de les accions de promoció turística en la mobilitat de la ciutat, obtenció del perfil de visitants i patrons de la temporalitat de les visites, així com el tipus de vehicles que entren en la platja i que poden aportar informació útil en el disseny de carreteres o amplitud en les places d'aparcament. El delegat de Smart City en l'Ajuntament de Gandia, Vicent Mascarell, ha comentat que els primers registres obtesos corresponen a les dues primeres setmanes de funcionament del projecte, és a dir, del 30 de març al 16 d'abril, coincidint amb la Setmana Santa. Durant aquest temps, la solució de monitorització del trànsit ha permès gravar més de 560.000 vehicles entre arribades i eixides de la platja. Es del Grau de Gandia y juega el equipo de hockey Llevat Masclets de la Lliga en cadira de rodes eléctrica. A més d'esportista, Juan Úbeda es DJ. L'any passat ja va estar en el cartell del Festival Mediterrània celebrat en Tavernes i enguany tornarà a punxar com a DJ, el que li fa molta il·lusió, ja que, com ell diu, estarà a casa. Però jo l'any passat va ser el primer any que vaig debutar com a DJ oficial en un festival. Actuar davant de tot, de molta gent, sí, és molt impressionant. Quan tu ets a dalt d'un escenari i veus a tanta gent mirant, i dius, ostres, què et passa? És un dels jugadors de l'equip de hockey Llevant Masclets. Es desplaça cada dos dies a València per a entrenar i diumenges ho fa ací a Gandia. L'esport i la música són les seues passions i no voldria haver de triar. A mi, sí, sincerament, m'agrada més l'esport, però la música també m'agrada molt. També tinc un objectiu, que és poder jugar en la selecció espanyola de hockey en cadira de rodes. Ah, això és factible, és possible. Sí, perquè l'any passat tinc dos companys en el meu equip que se'n van anar al Mundial de hockey en cadira de rodes.
Dins dels actes previstos de la campanya electoral, el PSPB-PSOE de Gandia protagonitzava en el districte una trobada amb els simpatitzants en la qual el candidat socialista José Manuel Prieto anunciava que en esta barriada se construirà el primer hospital infanto-juvenil de la Comunitat Valenciana. Prieto assegurava, a més, que ja s'han acabat d'adjudicar les noves pistes poliesportives previstes junt al pavelló del Raval. Prieto cridava a la mobilització de la ciutadania per apostar pel seu projecte polític basat en un govern de moderació i tranquil·litat. Al mateix temps, recordava el seu interès per generar oportunitats per a les famílies, empreses i l'economia local en general. Jo aspire a que esta vegada me voten tots, perquè sabeu què mos diuen? Mos heu retornat la il·lusió per la política i mos heu retornat la il·lusió per Gandia. I així en el Raval anem a tindre el primer hospital infantojuvenil de la Comunitat Valenciana. Vos puc anunciar que avui mateixa s'han adjudicat les pistes poliesportives al costat del pavelló del Raval. Jo vos prometo una cosa. Si els ciutadans i ciutadanes me trien alcalde de Gandia, vaig a fer de Gandia líder en Espanya. Líder! El Partit Popular de Gandia ha denunciat que el PSPB està embrutant tota la ciutat, diuen, en col·locar cartells electorals en espais no habilitats per a aquest ús. El portaveu del comitè de campanya del PP, Guillermo Barber, ha afirmat que els socialistes no respecten les ordenances municipals en el que a cartelleria i publicitat es refereix i ho fa, a més, amb finalitats electoralistes. El PP critica que hi ha cartells del PSPB anunciant esdeveniments electorals en gran quantitat de façanes del carrer. En matèria cultural, Projecte Gandia aposta per convertir el passeig marítim de la platja en un museu a l'aire lliure amb escultures en els espais enjardinats. A més, en el programa del candidat Josep Alandete també proposen potenciar el patrimoni actual i que les alqueries de titularitat municipal es destinen a usos formatius vinculats a la gastronomia. Projecte Gandia també aposta per donar major importància a les activitats del Teatre Serrano, la creació d'un espai dels clàssics en la Capella de l'Assumpció, facilitar un recinte per assajar per a grups de música i balls tradicionals o la creació d'un consell assessor en matèria cultural, entre altres propostes. Convertir el Teatre Serrano en un espai d'activitat permanent al voltant de les arts escèniques i de la cultura en general. A més, fer un pas endavant pel que fa al Cinepot i que servisca de centre per a debat i interacció amb directors, amb actors i actrius. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertits en cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.